così! Alto, alto, alto! È giusto così! Joachim, alto! Molt bé, Jordi, doncs a banda de Baran, comencem amb el que t'excita. No, només un apunt, és a dir, que tingui gust pels homes, o vol dir que m'agradin els homes o només els homes. Sí, sí. Té bona planta, té bona planta. Té bona, jo crec que, vaja, en fi, crec que tots ho podem veure, això, no? Vale, vull dir. Molt bé. M'excita molt, i això és un petit detall que no sé si ha passat desapercebut o no, però a mi m'ha alegrat. El Barça, fins al mes de gener, en els partits fora de casa, el 70% dels gols els marcava la segona part i el 30% a la primera. Que era aquella sensació de, sí, madurem el partit, però fotem-hi el gol. No, no patim, no esperem un miracle, no? I l'hem tingut una miqueta. Bé, doncs en el mes de febrer, els últims 4 partits que ha jugat el Barça fora de casa, trec el de Champions perquè és una eliminatòria, però el que és un partit fora de casa, ha marcat 2 gols en els 4 partits de la primera part. Ha marcat 8 gols a la primera part i 6 en contra. Per tant, hem capgirat aquesta tendència i m'excita perquè això serà molt important en els partits que falten. Escolta'm, si resolem el partit a la primera part, ens estalviem. Físicament et desgastes menys, psicològicament et desgastes menys i ara venen els partits de veritat. Què més t'excita? M'excita aquest Madrid, i abans he dit el Pizarro. Ai! Aquest Madrid m'ha excitat... Sí, no, però ja... Sí, Pizarro, m'excita molt. Perquè m'he imaginat aquest Madrid... En lloc de tenir a Salah... Et deixarà d'excitar, d'aquí uns partits. A Lewandowski, jo crec que ja no... Jo crec que porta molts anys excitant amb el Madrid. És d'aquelles coses que no deixa de... Això pot canviar, eh? Pots despertar d'aquest somni... Mentre el somni continuï, deixa'm que el comparteixi amb tu. M'he imaginat, en lloc de Salah, m'he imaginat a Lewandowski, aquest que voleu fitxar, el Lewandowski, i m'he imaginat el que us hagués passat avui. Només amb Lewandowski, eh? Ha estirat fora, si l'any que ve de vestir de blanc... Als quarts estic esperant amb ganes. I m'excita molt també el que ha comentat d'Ancelotti. Que Ancelotti li ha fotut una hòstia amb la mà oberta a Florentino Pérez. Ja comença a ser un costum dels exentrenadors del Madrid, no? És que això és el que m'excita. Benítez, Ancelotti... Benítez rajant l'últim dia, i Ancelotti rajant en aquesta columna que fa Xina, perquè és una rajada als serveis mèdics del Real Madrid, que abans explicava una mica el Pizarro, perquè Jesús Olmo... Aquí hi ha un problema, eh, Real? Clar, és que Jesús Olmo, que és el cap dels serveis mèdics del Madrid, és un home imposat per Florentino, i que, a més, els jugadors pensen que filtrava informació al president. Sí. I aleshores se'n va Ancelotti, que l'oblien els jugadors, i es queda el Jesús Olmo. I així estan. I els jugadors es fan visitar fora del club. Vinga, i per tancar, què més t'excita, Jordi? No, ja m'emprenyen coses. Molt bé, anem amb les coses que t'emprenyen. Aniré molt al gra. M'emprenya que el Barça hagi decidit gastar-se dels 60 milions d'euros que té per invertir aquest estiu en fitxatges. Gran part d'aquest pressupost en fitxar un central, perquè, cony, en els últims 2 anys, any i mig, ens hem gastat 40 milions en 2 centrals que no són ni alternativa a Mascherano i Piqué. I mires enrere, els últims 5 anys estem amb el mateix Piqué, Mascherano, Mascherano, Piqué. I ara ens tornem a gastar segurament 30 milions més. Els 40 que portem ja invertits en l'últim any i mig. Lamentable. 70 quilos per fer un central, que baje Dios y lo vea. M'emprenya també la baixa forma de Jordi Alba i m'emprenya perquè el Barça s'està també plantejant, en cas que pugui transferir algun jugador, fitxar un lateral esquerre per pressionar Alba. S'ha parlat de Marín, de lateral esquerre del Villarreal. I és que Jordi Alba, que sortim una mica a la vida i que torni a ser el lateral que vam fitxar quan era internacional, vaja, quan va despuntar amb la selecció espanyola. I per acabar, Futbol Leagues. Molt bé, per tancar. Per tancar, Futbol Leagues. Està molt bé veure ara que Luka Modric ha de pagar 500 milions d'euros si vol marxar del Madrid, està molt bé veure que Bale costa més que Cristiano Ronaldo i que Florentino és un mentider, cosa que no ens sorprèn, però m'empenya perquè aquesta gent està extorquint els clubs de futbol i em sembla que no es pot defensar. Ara m'ho passo bé, veient com el vostre president menteix en els clubs.